Comencem encara bastant puntuals, vist que encara ens faltaven algunes coses per arreglar. Aquesta setmana ha estat la Setmana de la Ciència i a part d'altres activitats que hem fet des de l'Institut, doncs des de fa temps que havíem programat aquesta taula rodona. En aquesta taula rodona parlarem sobre la diagnosi preimplantacional i vam triar aquest tema, la diagnosi preimplantacional i la selecció d'embrions, perquè a segon de batxillerat, ja l'any passat, a primer de batxillerat ja l'any passat, vam treballar diversos aspectes de la biologia des de la perspectiva de la situació d'una família que ha de tenir un fill per salvar a un altre fill que té una malaltia greu i per tant han de fer aquesta selecció del germà per poder salvar aquest altre fill. Aquest acte el podem fer, s'organitza des de l'Institut i el podem fer també gràcies a la col·laboració del programa Explore Health. Aquest programa és un programa que porta a terme la Fundació La Caixa amb l'Institut IRSI Caixa i pretén fomentar el coneixement de la biologia a la societat en general, als estudiants i a la societat en general. Aquest tema pot semblar que passa, aquestes tècniques pot semblar que s'utilitzen de manera molt escassa, però en realitat les dades ens diuen que al 2012 2.744 parelles havien utilitzat aquestes tècniques. Aquesta dada és amb una estadística del 60%, només del 60% dels centres que estan aplicant aquesta tècnica. D'aquestes 2.744 parelles que havien utilitzat aquestes tècniques per tenir un fill, 327 ho havien fet perquè en la família hi havia antecedents de malalties genètiques greus i d'aquestes 7 casos eren per triar un germà compatible per poder salvar un fill que ja tenia una malaltia greu. Aquests tractaments actualment valen entre 6.000 i 10.000 euros per cada intent, perquè no tots els intents arriben a bon terme. Potser en el futur aquestes tècniques també seran més econòmiques o seran més fàcils de portar a terme i es generalitzaran més, o potser en el futur també quedaran només la possibilitat de persones que tenen recursos econòmics. La intenció d'aquesta taula rodona seria debatre les implicacions socials d'aquests avenços, i és el que farem aquesta nit. L'Anna i el Guillem ens presentaran els convidats de la taula rodona. Som l'Anna Cosperiga Guillem de Vimont, alumnes de segon de batxillerat de l'Institut Francesc Ribalta, i les preguntes les hem elaborat entre els estudiants de quart d'ESO, primer i segon de batxillerat de Biologia i Ciències del Món Contemporani, i ho hem fet després d'un treball a l'aula sobre aquests avenços mèdics. Els participants en aquesta taula rodona són Josep Santaló és catedràtic de Biologia Cel·lular de la Universitat Autònoma de Barcelona, on ha impartit les assignatures de Biologia Cel·lular, Biologia de la Reproducció, Tecnologia de la Reproducció i Manipulació embrionària i aspectes legals de la biotecnologia. Intervé en el màster oficial de Biologia Cel·lular de la UAB i és coordinador del màster de Biologia de la Reproducció i Tècniques de Reproducció Humana Assistida, organitzat conjuntament per la UAB i l'Institut Universitari d'Euseus. Ha estat responsable de diferents projectes d'investigació sobre la caracterització genètica i la congelació d'embrions preimplantacionals, sobre la influència de la fecundació in vitro en les característiques genètiques dels embrions i en programes d'obtenció d'animals transgènics. És membre del grup d'investigació en embrions preimplantacionals humans, GIEPH, grup de recerca que va aconseguir el primer cas de selecció de sexe per diagnosi preimplantacional a l'estat espanyol. Actualment treballa en l'estudi de la reprogramació genètica després de la transferència nuclear i en noves estratègies de derivació de cèl·lules mare embrionàries.
És el president de la Comissió d'Ètica en Experimentació Animal i Humana de la Universitat Autònoma de Barcelona, membre de l'Observatori de Bioètica i Dret del Parc Científic de la Universitat de Barcelona, del grup de treball per a l'estudi i la reflexió ètica sobre la recerca biomèdica del Comitè Consultiu de Bioètica de Catalunya. Andreu Roca i Bajona. Va estudiar Educació Secundària i Batxillerat Científico-Tècnic a l'Institut Francesc Ribalta. És llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Barcelona i metge intern resident de Pediatria al CST. Actualment, metge rotant de la Unitat de Cures Intensives Neonatals de l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron. Ha fet xerrades de la Marató durant 3 anys i continua fent xerrades de prevenció de malalties de transmissió sexual i és membre de la Comissió de Docència del CST. Josep Maria Parcerissa. Va estudiar Educació Secundària i Batxillerat Científico-Tècnic a l'IES Francesc Ribalta. Va ser guanyador del Premi Círic pel treball de recerca Utopia, probablement potser. S'ha graduat en Dret per la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. Estudia l'últim any del grau en Economia i simultàniament està acabant el màster d'Advocàcia. Especialitat en Dret Públic i Regulador, Medi Ambient, Urbanisme i Sectors Regulats. Està fent el training d'advocat al despatx Pérez Roca al Departament del Corporate. Juntes d'accionistes, dret bancari, societari i concursal, etc. El seu treball de final de carrera va ser La família catalana, el model tradicional com a paradigma virtuós i altres reflexions. Un assaig al voltant dels models de família a Catalunya des del segle XIX fins ara, des de la perspectiva de la filosofia del dret. També és actor i director pel grup de teatre La Satània i autor de les obres de teatre No cau la nit, Pretium Doloris i El cobert de les estrelles. Joan Lledó. És llicenciat en Teologia per la Facultat de Teologia de Catalunya, secció Sant Francesc de Borja, i en Física per la Universitat de Barcelona. Va ser professor de Ciències de 1979 a 1998, de l'Institut Francesc Ribalta de Solsona, i actualment és rector de les parròquies de la Pobla del Lillet, Sant Julià de Cerdanyola i Sant Jaume de Frontanyà. Noemí Vilaseca. També va estudiar a l'Institut Francesc Ribalta. És llicenciada en Periodisme, màster en Protocol, Direcció i Organització d'Esdeveniments, màster en Locució i Presentació de Ràdio i Televisió, i postgrau en Comunicació i Estratègia Política. És responsable de l'àrea de Comunicació i Protocol de l'Ajuntament de Solsona. Forma part de l'equip d'informatius de Solsona FM i és col·laboradora de la revista Descobrir Catalunya. És autora dels llibres Solsona, la Festa Major, del 2007, El Carnaval de Solsona, la història d'un desafiament genuí, del 2011, i El bisbe Novell, qui és i què pensa el prelat de Solsona, 2012. Començarem aquest acte amb una breu introducció sobre el tema a càrrec del professor Santaló, després de la qual donarem pas a la taula rodona que serà moderada per la Noemí Vilaseca. No, ja està bé, ja. Bé, molt bona nit a tothom. Gràcies per haver vingut. En primer lloc, volia agrair la presentació, evidentment, i també a la Mati Morales per haver-me convidat a estar aquí amb vosaltres i compartir una mica la meva experiència en el diagnòstic genètic preimplantacional. Veureu que apareix aquí sempre abreviat amb les seves sigles en anglès, PGD, perquè és com normalment n'acostumem a dir. Seré molt breu, simplement és una introducció per centrar 4 idees, perquè crec que el més important és el debat que farem després, en el qual hi participarem els membres de la mesa, respondrem a les preguntes i us animo encaridament a que us sumeu amb nosaltres i entre tots reflexionem al voltant d'aquesta tècnica que ha canviat bastant la visió de les coses que tenim i sobretot de nosaltres mateixos també. Res, simplement parlaré molt breument de com es fa, per què serveix, algunes dades que també ja ha apuntat la Mati i alguns aspectes ètics, però simplement 4 pinzellades al respecte perquè crec que el més important és que dirigim tota aquesta qüestió en funció dels vostres interessos i de les vostres preguntes. Conceptualment, com es fa el diagnòstic preimplantacional? Doncs la idea és agafar l'embrió humà, això és un esquema evidentment, es tracta que l'embrió humà està tancat dins com una mena de closca, fem un forat en aquesta closca i aleshores en traiem una cèl·lula i en aquesta cèl·lula li preguntem com és.
això que dit així és tan senzill, és complex, no entraré ara aquí en temes científics, no us atabalaré, no patiu, però la idea és que d'aquesta manera, mirant aquesta cèl·lula, podem deduir com és la resta de l'embrió, d'acord? És important tenir aquesta idea, estem parlant dels embrions, però en aquests moments aquest embrió té 8 cèl·lules, per tant són 8 cèl·lules i poca cosa més, i a partir d'aquí deduïm si aquest embrió és normal, doncs aleshores el transferirem a la mare. Si no és normal, doncs evidentment no el transferirem. Aquesta és la idea. Bàsicament això ho podem fer a l'estadi de 8 cèl·lules, tal com veieu aquí. Això és un embrió humà, utilitzem un micromanipulador i aleshores podem fer un forat en aquesta closca amb una solució àcida o utilitzant un làser i aleshores, com us dic, amb el micromanipulador doncs traiem aquesta cèl·lula i mirem com és. Bàsicament amb això ja en tenim prou. Després es fa una diagnòstica genètica, però aquí no hi entrarem. Per què serveix aquest diagnòstic preimplantacional? Doncs bàsicament, primer que hi diu la llei, jo no em posaré en camises d'11 vares perquè aquí tenim gent que hi entén segur moltíssim més que jo, però bàsicament el que diu la llei 14 de 2006 és que es pot fer amb malalties hereditàries greus, d'aparició precoç i no susceptibles de tractament. Això que sembla que ens dona un marc jurídic molt clar és interpretatiu perquè què són malalties greus? El grau de gravetat pot ser variable, per tant aquí hi ha una certa font d'incertesa i d'interpretació. L'aparició precoç estem 3/4 del mateix. Què vol dir això? Vol dir que han de ser nens, es pot fer un diagnòstic preimplantacional, ja ho veurem després, per exemple, per predisposició a patir càncer, es pot fer a una malaltia com la malaltia Huntington que debuta a partir dels 40 anys, això no és una aparició precoç i per tant aquí hi ha una certa font de discussió. Que hi hagi tractament o no, doncs home, dependrà de la tecnologia, potser d'aquí 40 anys sí que hi haurà tractament i per tant tot això genera una certa indefinició. També les podem fer per detectar alteracions que puguin comprometre la viabilitat de l'embrió, és a dir, mirar si aquell embrió és normal per afavorir la gestació, i després, aquest cas que és el que ens ha portat d'alguna manera aquí, per determinar o la búsqueda d'un germà que sigui compatible, sa i compatible perquè pugui ser donant de, per exemple, o moll d'os o bé de sang de cordó umbilical per tractar amb un germà que té una malaltia, per exemple, com una leucèmia o una malaltia d'aquest tipus. En qualsevol cas, si no encaixa en aquesta definició d'aquí, hi ha una comissió, que és la Comissió Nacional de Reproducció Humana Assistida, que cas per cas estudia i autoritza, més que autoritzar, el que fa és un informe favorable que és preceptiu perquè l'autoritat competent, que en aquest cas és la Generalitat de Catalunya, autoritzi a fer aquest tipus de tractament. Per tant, això és el que diu la llei, més o menys el marc està més o menys clar, però el que podem dir és que podem detectar anomalies genètiques, és a dir, malalties que estan lligades en els gens dels individus que les porten, ja siguin cromosòmiques, ja siguin monosòmiques, no entraré ara aquí en més detalls. Problemes d'infertilitat, que és aquests que us deia, intentar veure, es fa la transferència dels embrions, la dona no queda gestant, es torna a provar, tampoc, una tercera vegada, tampoc, i aleshores diem, bueno, però si igual és que els embrions no estan bé genèticament, i per tant fem un screening, intentem veure si són normals o no, i aleshores d'aquesta manera intentem aconseguir incrementar la probabilitat que aquesta dona quedi gestant, que és també un supòsit dels que hi havia en la llei. La selecció de donants compatibles és aquest que us deia, del HLA matching, que en diem l'HLA matching, vol dir que concordi els antígens d'histocompatibilitat amb el receptor, i per tant això és allò que de vegades apareix en la premsa amb un nom que a mi em produeix una certa al·lèrgia, que és allò dels germans medicament, no m'agrada aquesta terminologia, però és com més o menys se'n diu, i això és una visió una mica diferent de la qüestió, això genera problemes ètics associats que en tot cas ja sortiran. Com us deia també, la possibilitat de determinar la predisposició a desenvolupar certs tipus de càncer que tenen un origen genètic. Fixeu-vos que parlem de predisposició aquí perquè no és segur que desenvolupin el càncer, sinó que tenen incrementada la possibilitat de que desenvolupin aquesta mena de malalties. Aquest gen que apareix aquí, el BRCA1, breast cancer del tipus A1,
és aquest que es va fer més o menys famós perquè l'Angelina Jolie el presentava i aleshores ara ha experimentat això, una mastectomia bilateral i em sembla que s'ha de fer també una ovariectomia bilateral, bàsicament per evitar el desenvolupament d'aquests tipus de càncer. Per tant, una possibilitat és ja evitar-ho perquè la persona que neixi ja no tingui aquesta mena de malalties. Però insisteixo, no és una certesa, sinó és simplement una predisposició. I finalment, el que potser genera més controvèrsia és el que s'anomena social sexing, que és el sexat per raons socials. És a dir, a Espanya no és legal, però és una possibilitat, es pot fer un sexat simplement perquè una família ja té 4 o 5 nens i diu, escolta, jo ara voldria una nena. Això es pot fer per aquest mètode, pel diagnòstic preimplantacional, però també es pot fer a través de selecció d'espermatozoides amb un citòmetre de flux, que és més senzill. El social sexing, com dic, no està permès al nostre país, però com tot, la gent que té diners se'n va a un lloc i ho paga i ho fa. Per tant, de vegades intentem de posar portes al camp, que és una mica inútil. I d'altra banda, hi ha una derivada, i és que fent algun d'aquests tractaments, per exemple aquest d'aquí, dels problemes d'infertilitat, nosaltres coneixem el sexe de l'embrió. Aleshores no el desvelem en els pares. Però de vegades els pares s'adrecen a tu i et diuen, escolta, jo ja tinc 3 nenes, si té un nen i és igual i és normal, i li és igual, posi'm el nen. I aleshores, esclar, en teoria això no és legal. Però tu què has de fer? Li diràs, no, ara li posaré la nena per fer-li la punyeta. Home, una mica més. Per tant, veieu que aquí les derivades és un problema bastant polièdric, en el qual tenen moltes implicacions socials en les quals tu has d'intentar navegar. El tema sobre el sexat per raons socials ha donat bastant de debat i hi ha temes de discriminació, etc., que en tot cas ja sortiran quan fem el debat. Algunes dades que crec que són interessants sobre el diagnòstic preimplantacional. La primera que ens apareix aquí és el percentatge d'èxit. Què tan eficaç és aquest mètode? Bé, aquest és un resum d'un survey que fa la European Society of Human Reproduction and Embryology, que va des de l'any 97 fins a l'any 2010. Per tant, no hi ha un update, però és que això necessita un temps per recollir totes aquestes dades. Fixeu-vos que a Europa, i només tenint en compte els cicles que s'han reportat, és a dir, aquells que els centres han tingut a bé dir-ho, perquè no hi ha cap mena d'obligació, per tant, és una estimació a la baixa. Amb aquests 13 anys s'han fet al voltant de 32.134 cicles amb diagnòstic preimplantacional. Per tant, una quantitat important. Això només a Europa, després hi ha tots els Estats Units, Austràlia, Japó, Corea del Sud, etc. Vull dir que és una quantitat important de nens o de cicles que s'han fet utilitzant aquests mètodes. Amb aquesta, aquí a Europa, han nascut en aquest temps 6.567 nens utilitzant aquests mètodes. I amb quina eficiència? Doncs depèn una mica de com la comptem, però si ho mirem per embrió transferit, al voltant d'un 27%. És a dir, el 27% dels embrions que han acabat, que eren normals i que s'han transferit, han acabat donant una gestació normal o no, ara ho veurem. Això és variable, ja veieu, aquest és el survey de l'any 2010 i és les dades de cadascuna dels centres. Clar, aquí tenim la mitjana, però hi ha casos en què dona una eficiència del voltant de quasi el 55% i n'hi ha d'altres que donen del 10%. Per tant, el 27% és una mitjana d'una població bastant nombrosa. Per tant, això és molt variable. Pel que fa a les dades a Catalunya, l'any 2009, exclusivament de l'any 2009, per tenir unes dades una mica més properes, veiem que l'any 2009 van néixer 103 nens a Catalunya utilitzant aquest mètode de diagnòstic preimplantacional, amb una eficàcia del 28% per transferència, comptant el mateix. És a dir, abans a Europa era un 27, aquí és un 28, més o menys, el mateix, el que era d'esperar. La pregunta és, 28% és molt o és poc? I amb què ho comparem? Bé, aquest 28%, que és aquesta dada que tenim aquí, si el comparem als embrions
obtinguts per fecundació in vitro, és a dir, sense fer-los diagnòstic preimplantacional, les dades ens donen un 29,9% en fresc. Vol dir que al voltant de 30, 28, 30, si fa no fa. Tingueu en compte que alguns d'aquests és possible que vinguin de congelats i per tant si mirem els embrions congelats donen una eficiència una mica més baixa, d'un 19%, i per tant aquesta diferència del 30 al 28 es podria explicar per aquí. És a dir, bé, no sabem si aquestes diferències són estadísticament significatives o no, però el cas és que si fa o no fa, les dades són similars comparades amb la fecundació in vitro. La qüestió està en si això ho comparem amb la fecundació in vivo. Clar, algú podria pensar, clar, només un 30% de la fecundació in vitro, goita tu, és molt poc eficient, perquè vol dir que al 70% dels casos la cosa falla. Però aquesta és una aproximació errònia, perquè les dades que tenim és que la fecundació in vivo, és a dir, el mètode tradicional de tota la vida de fer nens, té una eficàcia del voltant d'un 33%, és a dir, només un de cada 3 concepcions arriben realment a termini. Per tant, aquest 30% no l'hem de comparar amb el 100%, sinó que l'hem de comparar amb el 33%. Per tant, tampoc està tan allunyada la tècnica del que és el mètode tradicional. Quants errors hi ha? És a dir, què tan fiable és aquesta tècnica? Això depèn de com ho contem, també. Aquí hi ha els errors que provenen de l'utilització d'una tècnica que és els arrays CGH, que no hi entraré ara en aquesta qüestió, però si mirem quants embrions han estat mal diagnosticats, veiem que això ens dona al voltant d'un 2%. Clar, mirem al revés, el 98% estaven ben diagnosticats. Però això fa referència als embrions, és a dir, aquells embrions que després ens hem tornat a mirar i hem dit, ai, doncs aquí ens havíem equivocat, veus? Però com que el mètode abans de transferir un embrió hi ha tota una sèrie de mecanismes redundants per intentar evitar errors, quan això ho traduïm amb errors de nens, és a dir, de gestacions que han estat d'allò que no era esperat, les dades canvien. Fixeu-vos, aquí hi ha la llista de tots els errors que han estat publicats, perquè, esclar, la gent de vegades, quan la vessa, calla. Per tant, això també ho hem de tenir en compte. Però dels que han estat reconeguts, us puc dir que aquesta és la llista d'aquests 13 anys, i aquí n'hi ha 29. Si us voleu comptar, hi són. Per tant, 29 amb 13 anys. Si ara ho comparem amb els 6.567 nens que han nascut, 29 sobre 6.567, resulta que és una taxa d'error del 0,4%. Per tant, podem dir, si volem mirar-ho al revés, que el 99,6% dels casos s'han apagat. Per tant, és una taxa que és relativament raonable, relativament elevada. Per acabar, aquesta brevíssima introducció que us volia fer, alguns aspectes ètics del diagnòstic preimplantacional, algunes de les crítiques que se'ls ha fet per part de la Conferència Episcopal Espanyola. Va aparèixer una nota quan va néixer precisament aquest nen que havia servit com a donant pel seu germà. D'entrada es parla de la instrumentalització d'aquest embrió, d'aquest germà. Això té a veure amb l'ètica deontològica de Kant, que ara no hi entraré, amb l'imperatiu categòric, en tot cas ja en parlarem, però té a veure amb això, que s'ha utilitzat, s'ha instrumentalitzat aquest nen, és a dir, se l'ha utilitzat no com un fi en si mateix, que és el que diu Kant que cal fer, sinó com un utensili, un mitjà per arribar a un altre fi, no utilitzant-lo amb ell com un fi en si mateix. Per tant, s'ha criticat la possibilitat que el diagnòstic preimplantacional instrumentalitza en els embrions i en els nens, en tot cas, si hi ha ocasió ja ho matitzarem, i després, d'altra banda, es parla que això és una pràctica eugenèsica, evidentment, perquè l'eugenèsia el que pretén és modificar la descendència d'una manera deliberada, i per tant el que pretenim és això, és que no sigui a l'atzar, sinó que neixi un nen sa. Per tant, el que estem fent és modificar-lo, i d'altra banda la destrucció dels embrions. Diu, la pràctica eugenésica que ha supuesto la destrucción de sus hermanos generados in vitro. És cert, alguns
no han estat utilitzats, però també és veritat això que us deia, la reproducció in vivo normal de tota la vida, doncs també genera embrions que no arriben a néixer, i no per això ens dediquem a prohibir-la, perquè si no ja ens extingiríem aviat. Amb tot això acabo. El cert és que des de l'any 93 que vam fer el primer diagnòstic preimplantacional, que vam seleccionar aquestes nenes, els hi vam posar Montserrat i Carmen. Hi vam posar Montserrat perquè com que la vam fer aquí a Barcelona són unes nenes de Madrid, però com que el vam fer el diagnòstic aquí a Barcelona, vam posar la patrona de Catalunya en honor a que l'havíem fet en l'Institut de Xeus. Això era l'any 93 quan ho vam fer. A l'any 2002 vam fer el primer diagnòstic, ja no per sexat, sinó d'una malaltia monogènica que aleshores va ser la fibrosi quística. Per tant, fa bastants anys que això volta, ha canviat molt, ha canviat la visió de la societat, que la societat en té d'aquests procediments, i d'alguna manera penso que la nostra obligació és fer debats com el que estem fent aquí, bàsicament per escoltar la veu de la societat, per saber què en penseu i sobretot fer debats que estiguin basats en la informació veraç, de manera que a partir de la informació puguem generar la nostra opinió i aleshores dir-hi la nostra. De fet, això és tot el que us volia dir. Moltes gràcies per la vostra atenció. Doncs, de fet, la primera bateria de preguntes que hem organitzat a partir de les qüestions treballades per l'alumnat s'adreça al professor Santaló. Li'n plantejo dues o tres i aleshores ens les va contestar. És totalment segura la tècnica de la diagnosi genètica preimplantacional? Ens ofereix el 100% de garanties que el nadó no desenvoluparà la malaltia? I presenta algun risc per al nadó o per la mare? Alguna d'aquestes preguntes ja ens les ha respost ara mateix, però... Bé, efectivament, d'alguna manera ja us ho he dit. La veritat és que en ciència la certesa no existeix, i de vegades tenim una tendència, aquest matí quan fèiem també la xerrada a l'escola, algú ho plantejava en aquests termes, no? Vivim en un món en què estem bastant obsessionats amb la qualitat, volem que els nostres fills siguin perfectes, i això ens porta d'alguna manera en aquesta visió, no sé com dir-ho, una mica mecanicista del que és la realitat. És veritat que alguns pensadors, alguns filòsofs, com per exemple el Michael Sandel, diu que ens hem d'acostumar, en un llibre que es diu A Case Against Perfection, ens diu que ens hem d'acostumar a acceptar les coses tal com venen. Clar, davant d'això, de l'acceptació dels fills tal com són, clar, podem caure en l'altre extrem de dir, bé, doncs aleshores acceptarem tot tal com ens ve i no lluitarem, i aleshores podem acceptar la malaltia fins i tot com un càstig diví i acceptar-la. Hi ha gent que fa aquesta mena de plantejaments, vull dir que no m'ho estic tampoc inventant ara. Per tant, entre aquests dos extrems és bo que intentem millorar la qualitat dels nostres fills, ara assegurar-ho, tenir la certesa de que no passarà res. Bé, la vida és arriscada i per tant intentar-la eliminar em sembla absurd. Per tant, perseguir la perfecció és balder, és absurd, resignar-se a tot el que ens caigui al damunt em sembla que també ho és. Per tant, la seguretat no existeix i hem d'acceptar-la tant com vingui. Pel que fa al risc, clar, quin és el risc que tenen aquests individus que han estat desenvolupats utilitzant aquesta tecnologia? Mira, el primer cas de diagnòstic preimplantacional que es va fer va ser als anys 89, em sembla, si no recordo malament, va néixer. Per tant, en aquests moments, aquests primers no tenen gaire més enllà de 30 anys. Per tant, no podem saber els 60 anys que els passarà. Això no ho podem saber. Per tant, com que la ciència es basa en fets, doncs no podem saber-ho. Ara bé, tots els indicis, utilitzant animals de laboratori, d'experimentació,
les característiques d'aquests nens que han nascut, que com us podeu imaginar són molts, ens diuen que probablement res, no us passarà res, seran absolutament normals, es desenvoluparan normalment. Ara comencen a aparèixer algunes veus que diuen que això no és exactament així, perquè hi ha unes qüestions sobre l'epigenètica que no hi entraré, però que podrien afectar el desenvolupament d'aquests individus, però la veritat és que tot això, de moment, no hi ha res que sigui cert. Potser en el futur ens haurem de replantejar-ho, però ara com ara no hi ha cap risc. I per la mare que se sotmet al tractament? Bé, per la mare n'hi ha poc, perquè, clar, n'hi ha poc relativament. Aquestes tècniques obliguen, per una qüestió tècnica, a fer una reproducció assistida, és a dir, s'ha de fer una fecundació in vitro perquè obtenir els embrions per fecundació in vivo i fer un rentat uterí és massa complex, seria molt complicat. A més, existiria el risc de que no tots els embrions sortissin i un es quedés a dins. Aleshores féssim el diagnòstic i quedés gestant precisament d'aquell que no teníem i a sobre que aleshores fos efecte i tindríem un bunyol. Per tant, cal fer una fecundació in vitro. Per tant, són parelles que en principi no tenen problemes d'infertilitat, però s'han de sotmetre a aquest tipus de tractaments. Això implica superovular a la dona, fer-li un tractament hormonal, suprimir-la hipofisàriament per fer-li una estimulació ovàrica. Això té uns riscos molt pocs, però té uns riscos. No hi ha res que no sigui arriscat. Sortir al carrer és arriscat i quedar-se a casa també. Per tant, els riscos hi són. Uns riscos absolutament assumibles. Ara bé, la intervenció es fa en l'embrió, per tant, amb ella poca cosa se li fa. I aleshores, un cop l'has transferit, durant el transfer també hi ha alguns riscos. Home, si un és molt graponer, doncs sí que pot fer una destrossa, però habitualment això no passa i, per tant, per la mare, pocs riscos hi ha. I el que sí que fa és estalviar una situació que és bastant més de risc, que és evitar avortaments terapèutics, perquè, esclar, si aquesta senyora no es fa aquest tractament, queda gestant d'un fetus que està afecte de la malaltia i ella decideix que vol avortar, un avortament és bastant més arriscat que tot aquest tractament. Per tant, el balanç acaba sent positiu d'alguna manera. Doctor, i a part de les genètiques, hi ha altres tipus de malalties que es puguin prevenir amb aquest mètode? Com a malalties han de ser d'origen genètic, perquè de moment les malalties epigenètiques no som capaços, en aquests estadis, de veure-les. Per tant, han de ser exclusivament genètiques. Hi ha utilitzacions que van més enllà de les malalties. Això que vèiem del sexat per raons socials van una mica més enllà. Però, bàsicament, són malalties genètiques. De fet, per això se'n diu diagnòstic genètic preimplantacional. El seu nom ja ens ho diu. És científicament possible escollir altres característiques de l'embrió, com per exemple la intel·ligència, el color dels ulls? El color dels ulls sí, la intel·ligència és més difícil. Aquí hi ha també un debat, ara precisament estic llegint un llibre de l'Allen Buchanan que va en aquest sentit, que és el debat sobre el transhumanisme. No sé si algú de vosaltres ha llegit el llibre aquest del Dan Brown, aquest Inferno. Algú l'ha llegit? Sí? Doncs va del transhumanisme. No sé si l'has acabat, no t'explicaré al final, l'has acabat, per no aixafar la guitarra, fer spoiler. Hi ha un debat sobre... En aquest cas nosaltres som una mica espectadors, és a dir, triem... Alguna vegada se'ns feia la pregunta de dir, bueno, fem nens a la carta? Home, jo diria que no fem nens a la carta, fem nens al menú, perquè tampoc és que tenim allò... Podem triar moltíssim, sinó que tenim... La cosa és triar els que estan bé, poca cosa més, no? Això que tu proposes ja és anar una mica més enllà, i fins i tot hi ha qui proposa la possibilitat de modificar genèticament aquests embrions per fer una nova espècie humana, una espècie humana que va més enllà, que és això, aquesta idea del transhumanisme. I ara hi ha un debat sobre si l'espècie humana realment ha d'encetar aquesta via, bàsicament per això, per millorar capacitats cognitives. Hi ha autors que diuen que el deure de socors ens obliga a fer aquesta mena de pas, d'avançar cap a la modificació genètica, no només la selecció, que seria en aquest cas més eugenèsic, sinó anar més endavant i modificar genèticament els embrions. Hi ha tota una qüestió aquí ètica sobre la justícia distributiva d'aquests avenços, no hi entraré, en tot cas ja sortirà, però en aquests moments veure el color dels ulls, la cosa és bastant complicada perquè és una herència multigènica i és complexa. En aquests moments no estem per aquesta via. I a més les legislacions
autoritzen a fer malalties, poca cosa més. El que passa és que la frontera entre malaltia i característica és difusa. I per tant, el que per un pot ser una característica d'una persona, per un altre pot ser una malaltia. I per tant, en aquesta frontera, la cosa es belluga una miqueta d'una manera difusa. Per això hi ha aquesta comissió que al final acaba decidint o fent un informe favorable si es pot fer o no. Jo crec que si a la Comissió Nacional i enviéssim una proposta de seleccionar el color dels ulls, ens dirien no. Sospito. La resta de ponents de la taula... Sí, això, si voleu intervenir. Volen fer alguna aportació al respecte sobre aquesta qüestió que ens ha descrit? Quan dius epigenètic, què vol dir? Perquè les paraulotes... L'epigenètica està de moda. Aviam, tradicionalment, fixeu-vos que hi ha el que molts anomenen la tirania genètica, perquè vivim en un món que la genètica s'ha anat introduint tant a la nostra societat que ara fins i tot els presidents dels equips de futbol parlen del DNA. Jo no sé si... Bueno, ells en diuen l'ADN, però no sé si saben exactament de què estan parlant. Però quan algú... que em sembla perfecte, jo tampoc sé de què parlo quan parlo de futbol, per tant em sembla magnífic, no és una crítica cap amb ells. Però vull dir que aquesta idea de la genètica s'ha introduït tant en la societat que fins i tot quan volem parlar d'una característica molt clàssica d'un individu, diem, això està en el seu ADN. Jo recordo Florentino Pérez dient, esto está en el ADN del Real Madrid. Doncs aquest és el senyor sobre l'ADN. Bé, això és la genètica. Això és la genètica. La genètica és la seqüència de les bases del DNA i això ens dona les característiques d'un individu. Però tots sabem que els bessons univitalins, que són, en principi, tenen el mateix, són genèticament idèntics, no són iguals. I aleshores sabem que, com deia Ortega y Gasset, jo soy yo y mi circunstancia. I aleshores, el desenvolupament de l'embrió i fins i tot, ara fins i tot es va més enllà, fins i tot l'alimentació materna, fins i tot les característiques de la mare, en fi, moltes coses modifiquen epigenèticament. Vol dir que el DNA és el mateix, però el DNA és modificat a posteriori, sense tocar la seqüència del DNA, però és modificat químicament, les histones, en fi, no us atabalarem això, però a posteriori és modificat i això fa característiques diferents dels individus. I així com ara fins ara es donava molta importància a aquesta tirania genètica, fins i tot jo he arribat a llegir en els diaris que existeix un gen sobre la utilització, que predisposa la utilització salvatge de la targeta Visa, cosa que no sé d'on s'ho van treure, però us asseguro que ho he llegit, no ho porto aquí, però el tinc. Enfront d'això hi ha molta cosa més que és el que caracteritza els individus. I per tant, quan un diu bé, analitzarem genèticament aquest embrió i podem predir com serà aquest senyor, però oblidis-se, això no va així. Això em referia a l'epigenètica. Vull dir que té una base científica, no vull dir, no és invenció. No és això, és veritat. Pensava, no fes referència al, com diguem-ne, entre cometes ADN escombraries, que resulta que no estan escombraries. Sí, no, però és un DNA regulador, sí. No, doncs a sobre d'això hi ha l'epigenètica. No, i això em fa pensar, bueno, això és un article que he llegit fa poc sobre el cervell humà,